Tinc una molt bona notícia per vosaltres. Tenim cursos oberts per preparar-vos per als exàmens del C1 i del C2. La Generalitat de Catalunya ja ha establert les dates dels exàmens per aquest 2023. Anota, 20 de maig per l'examen del C1 i 22 d'abril per l'examen del C2. Les inscripcions estaran obertes des del 9 al 21 de febrer pel C1 i del 23 de gener al 2 de febrer per al C2. Per aquest motiu us oferim cursos perquè pugueu aprovar sense problemes. Si voleu fer oposicions, comproveu els requisits perquè és molt possible que us exigeixin un d'aquests dos títols. Si voleu més informació sobre els cursos que oferim i us hi voleu inscriure, entreu a joaprendcatalà.cat. Esteu preparats per començar?